Com haurien de dir-ne? Castellà o espanyol? La resposta és fàcil. Castellà, que és el que diu la Constitució espanyola. Però per què la Constitució espanyola diu castellà? Perquè se suposa que totes les llengües estan al mateix nivell, perquè tots som iguals davant la Constitució, que després això és fals, perquè hi ha moltes coses a la Constitució que en 40 anys s'haurien d'haver canviat, perquè les coses evolucionen i no poden quedar-se estanques. Ara bo, hi ha coses que en realitat estan molt ben dites, com pot ser, per exemple, que les nostres llengües als nostres territoris són oficials. El concepte cooficial no existeix. Moltes vegades la gent, utilitzant el castellà com a ferramenta de repressió, no perquè els agrada el castellà, per intentar rebaixar gent que està en sa casa, que parla la seva llengua, i no els agrada perquè ells han de fer un esforç i ells, per supremacisme lingüístic, consideren que no el mereixem, els parlants d'aquestes llengües, decideixen dir que som cooficials, però ells són els oficials. Cariño, clase de castellano. A ver, yo he sido monitor, ¿vale? En un centro infantil y juvenil, una asociación rollo Boy Scouts Juniors. Yo soy monitor y yo en mi equipo tengo mi compi monitor, ¿vale? Entonces, si yo soy monitor y esta persona es monitora, entre nosotros existe una relación de comonitores. No enteneu la vida i no enteneu el castellà, que jo de fet vos faria tornar la primària en castellà. Això és el primer, tampoc saber llegir la Constitució. Per tant, jo sóc oficial. Qualsevol agressió a la meva llengua a la meva casa o en la resta de l'estat espanyol també, si jo estic en Extremadura i tu em discrimines, súper il·legal. És il·legal i és denunciable. I eres un poquito delincuente. Vale. És que jo crec que ha de quedar clar. Llavors, moltes vegades mos queixem molt de la Constitució espanyola, però en realitat hi ha certes coses que diu molt bé i molt guai. I és d'això que som d'especial respecte i protecció. Per tant, si no tens especial respecte i protecció per la meva llengua i per la meva cultura, eres un poquito delincuente. Moltes vegades, per a tirar-nos per terra, diuen «Però és que en Amèrica Latina és espanyol». Mireu este mapeta. Així que posa. A veure, hi ha països o estats en Amèrica Llatina on, per exemple, és castellano. Si heu vist El Eternauta fa poquet, en el primer capítol, Darín diu claramente castellano. I ho diu 2 vegades, perquè la llengua és el castellà. Felip V de Borbó ens pega nyesples al 1707. Casualment, això va fer la Real Acadèmia Espanyola, no perquè li agradara el castellà, sinó per a homogeneïtzar-ho tot, bàsicament per a destruir-ho tot, a totes les llengües que a ell no li agradaven, va picar els nostres escuts, tot això vaig a la història que ja sabem. A la llengua se li continuava dient castellà. Llavors van passar 100 anys i la gent que havia estat colonitzada, que de fet, així teniu el mapeta, som la Espanya assimilada perquè som una colònia, l'última colònia de Castellà. Castellà començava a perdre colònies. O sigui, diners, poder. I llavors, no només Castella, sinó l'actual França, l'actual Itàlia, l'actual Alemanya, tots aquests països d'Europa que són casualment tan grans, el que feren sigui imposar una llengua, putejar totes les altres i canviar-li el nom. M'explique. Per què Itàlia es diu Itàlia? Perquè estan en la península itàlica. L'italià en realitat ix de la Toscana, però si tu li dius toscà, queda molt evident que és una colonització i la gent s'hi resisteix. Llavors dius italià, però clar, està fet a imatge i semblança de la Toscana. I en Alemanya passa igual. Dins de l'actual Alemanya s'ha imposat el Hochdeutsch, és a dir, l'Alta Alemanya, que no està en el nord, ha sigut extret del centre d'Alemanya, casualment on arriba la franja de Berlín, i del sud, perquè al nord, en realitat, parlen Plattdeutsch, que equival a l'holandès. D'acord? Entraria dins de la mateixa varietat dialectal. Exemples: Wasser, aigua, és amb doble S. Així hi ha hagut un canvi en les llengües germàniques del nord, on és amb una T, com podem veure en anglès, water. Ara no me'n recorde en neerlandès, però m'ajuga el que siga que és una T.
Tot això per a dir-vos que tampoc vos heu de sentir malament perquè s'hagi imposat el castellà i hagin dit com es diuen els territoris conquerits per Castella? Les Espanyes, en plural. Llavors, com que no quallava perquè érem una colònia de Castella al 1707, al 1812, reinado de Fernando VII i les Cortes de Cádiz lo estudiáis en història en segundo de batxillerato, és quan s'estableix l'estat-nació com a tal que avui coneixem com a Espanya. I diguem, pues vamos a poner l'espanyol. Però clar, si el problema és que si fas una Espanya a imatge i semblança de solo Castilla, me estàs tangando. M'explique. La llengua més parlada a Europa és l'alemany. Si ara Alemanya ens puteja a tots i Alemanya diu vull reprimir-los, però no cola perquè no són alemanys. Llavors, com es diu el lloc on vivim? Europa. Llavors, comença a dir-li a la llengua Europeix. I tu dius, però no cola, perquè has posat de sinònim alemany i europeu i llavors em dius Parlament Europeu, perquè estàs en Europa, però tu vols dir Alemanya. Poca vergonya, que eres un poquet poca vergonya com a tu cultura. Val? I això és el que ha passat. Per tant, és castellà. Hi ha una cosa que em xoca moltíssim i és que majorment els catalans dieu govern espanyol, la llengua espanyola, l'espanyol. Jo entenc el punt. Dic catalans, també n'hi ha valencians que l'utilitzen el terme i tal, però és, o sigui, nota com que li estem seguint el joc a les persones que s'han inventat que la llengua s'ha de dir espanyol al castellà, que ha nascut en Castella i és castellà i punt, i que en Hispanoamèrica moltíssims estats li diuen castellà perquè ho posen a la Constitució, perquè ve de Castella i és castellà, li seguiu el joc i llavors el que trobe és que gent de totes les edats, quan abans se li deia castellà, comencen a dir espanyol. I últimament hi ha moltes agressions, d'acord, cap a les persones autòctones que parlen la llengua autòctona, de háblame en espanyol perquè estamos en Espanya. En realitat, té cert sentit. Si estem en Espanya, parlem espanyol. Llavors ens discriminen. I jo trobo que ja fa com 5 anys, un lustre, una dècada, que ha començat aquesta discriminació heavy contra indígenes bones persones adaptades perfectes a totes les cultures del planeta, tu padre, ¿no? Que ya lo sabemos, Manolo. O sigui, és flipant. En canvi, si digueres, háblame en castellano porque estamos en Castilla, a que tu cultura del lingüicidio no funciona, veus? No funciona, perquè és el que diu la Constitució. La Constitució està ben feta, d'acord? Totes les llengües, en principi, sobre el paper, som iguals. Així hi ha una corfa buida, que es diu Espanya. Si en la Constitució posa castellà, d'acord? Se suposa que tots som espanyols. Jo entenc que vos crea molt de rebuig, d'acord? Perquè si lo ha inventado la amiga Castilla, d'acord? Ella putea. Ella le canvia el nombre, però tot a imagen i semejança suya. D'acord? Per tant, és un poquet de, tia, eres una ganyana, eres una espavilada i eres la cultura del lingüicidio, saps? O sigui, és que eres un poquito jeta. Jo entenc que voleu separar-vos d'aquesta cultura del lingüicidio, de la cultura esa que assassina llengües i que no vos agrada i a ningú li agrada. O sigui, és que és la pitjor d'Espanya, però així, històricament hablando, saps? És que em pareix super heavy. Però jo no el seguiria al joc, perquè realment és a causa d'això que ens discriminen. Per tant, el que han de fer és ser persones normals i tindre respecte per les llengües també oficials, com he dit al principi del vídeo, i punto pelota con pelotilla. I si mierda discriminas, denuncia. Así de claro. Perquè si jo no me'n vaig a ta casa a ser de tu cultura i a assassinar coses, tu tampoc en ma casa. Per tant, a la pregunta del vídeo, persones i els catalans en concret, per què dieu espanyol? Si és castellà. O sigui, vull saber, jo li dic A o B perquè bla, bla, bla. Això és el que vull saber als comentaris. Vull entendre quina és la lògica de dir-li jo ja he explicat la meva, per a mi no té lògica i damunt pense que ens fem discriminar moltíssim més. I sobretot veig gent hispanoamericana que jo sé que en els seus estats li diuen castellano i diuen espanyol com per a posar-se damunt. I quan me'n diuen espanyol jo ja dic, a veuràs com discrimina. Vale, ja està. Espera haver-me explicat, d'acord? O sigui, no espera que ningú s'enfadi ni res. És que veig que existeix molt de supremacisme pel fet de dir-li a la llengua en un nom que casualment coincideix amb el nom de l'Estat y llavors pareix que estas personas siguen superiors. Manolo, ya te digo yo que no lo eres, ni tú ni tus padres, que quizás históricamente habéis asesinado más lenguas, pero no sois superiores, igualicos.
aquí estáis. Aquí estáis i us quedáis aquí. I respetáis. I punto pelota. Que generalment la culpa és nostra per acatxar el cap, per canviar de llengua, que hem de fer molta psicologia, sobretot en la gent valenciano / catalanoparlant, perquè tenim molt poqueta dignitat. Ho han de dir. Y, ay, perdóname, voy a hablarte en castellano, perfecto. No me asesines la lengua. Me vas a comer el toto, ¿vale? I vaig a continuar parlant en la meva llengua. I si mierda discrimines, denuncia. I punt. Fins que n'aprengues a ser normal. Com una persona de la meva cultura, això, que se'n va a algun lloc i que s'adapta i que s'interessa i que, per favor, ensenyament, i així no t'assassina la llengua. I coses d'ixes. D'acord? O sigui, expresseu la vostra opinió. Per què li dic castellà, bla, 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 o per què li dic espanyol, que jo continuo sense entendre-ho. I ja està, no? Com a reflexió. Vinga. Au, cacau.